Anem a pujar a la Torre Eiffel fins a dalt de tot, bueno, fins a la segona planta caminant, així que aquests som nosaltres, havent començat que portem ja 10 escales. Mira't que són 642. 674. Acabem de pujar a la primera planta. Com estàs, Carlota? Ara ja una mica millor, però el cansanci es nota. És que mireu les vistes, o sigui, només estem a la primera planta, però ja val totalment la pena, o sigui, imagina't quan arribem al top. Uah. Quines ganes. Anem a pujar a l'última planta. Ara aquesta vegada es puja amb ascensor perquè és inviable pujar per les escales. A mi em fa una cosa, el vertigen, brutal. Ja vaig pujar una vegada i felita, però bueno, vamos a ver què tal. Jo crec que no et fas la idea de com alt pujarem. Ja estem a dalt del tot. Jo crec que no ens fem una idea de lo alt que hem pujat. Sempre ha sigut la il·lusió de la meva vida i ara mateix estic que no m'ho crec. O sigui, per mi, crec que estic com en una situació de encara no he acceptat que he pujat a la Torre Eiffel, en plan que he tocat la Torre Eiffel, saps? A roquejar-la, no?